llamo Francisco, voy a hacer ahora 64 años. Yo tengo esquizofrenia paranoide. Empecé con 18 años. Yo principalmente es que me acepto tal como soy. Porque yo tengo una enfermedad, pero todo el mundo tiene una enfermedad. No todo el mundo, aunque diga que no, puede caer cualquier persona. Jo m'accepto tal com soy i no m'importa el que diga els demás. Una persona que ho tenia absolutament tot dient una feina, una família, tranquil·litat, i de cop i volta vaig començar a sentir molta tristor, una tristor que no me'n sortia, que no me'n sortia. No deia res a casa, jo em quedava a les nits quan tothom dormia a plorar, fins que vaig dir això no pot continuar així, no? Des de tots els llocs que puc. I venir aquí per mi m'ha durat moltíssim. Com avui, amb l'associació Equilibri, han vingut aquestes dues persones a explicar la seva experiència. Penso que el que més m'enriqueix a mi és que és bilateral, va en les dues direccions. Jo comparteixo, ells comparteixen i em sento identificat amb gran part del que han dit tant una companya com de l'altre company que han passat per situacions també complicades. Que fan una labor molt maca i són molt valents per poder venir aquí a explicar la seva experiència. Comparteixo amb ells que el fet de trencar l'estigma és algo necessari. La unitat de vots es lo peor que puede haber, lo peor que puede pasar, y dentro están los peores. O sea, es peligrosísimo como te atreves a ir. A mí me han dit, ¿a ti no te da miedo que te hagan algo? I què t'hi trobes amb una unitat de vots? Què t'hi trobes amb una unitat de vots? Doncs t'hi trobes a persones que estan en un procés en aquell moment del seu trastorn o malaltia, que o tenen un brot, que estan aquí per passar aquest brot, normal, que estan perquè la medicació ens la posin a lloc, com dic jo, ja està, no et trobes res més. Treballar a l'alta, el projecte vital. Bàsicament que ells surtin més reforçats, tot el tema d'empowerment i treballar a l'alta, perquè com diem, no només és la part clínica, sinó hi ha tota molta problemàtica social, suports que poden fer, o sigui, obrir la ment quan donen l'alta, però la cosa continua, el tractament continua d'una manera i el tractament implica moltes coses i una és aquesta.